Nosaltres ens anem cap al Bages un altre cop perquè, tot i que encara no està acabat, des de fa uns dies ja es veuen circular bicicletes en el carril, bicicletes i persones en aquest carril bici entre Santpedor i el Parc de l'Agulla de Manresa. Hi circulen bicicletes cada dia, si més no, és el que hem vist, el que veurem en aquestes imatges. És un tros que tenim bastant pla, per tant, aquesta connexió Santpedor, Parc de l'Agulla, Manresa, doncs poder tindre aquesta mobilitat més sostenible, sigui a peu, sigui en bicicleta, és molt positiu, no? I també per un tema de seguretat, de l'utilització de la carretera, doncs aquí estem donant també una part de seguretat pels ciclistes i pels propis vianants, doncs que també, no?, garanteix, doncs, que el pas per aquesta nova via, doncs, també sigui més segura. Sí, jo normalment abans passava per allà a la Séquia i que tardes més, però ara aquí, que és més directe, des d'aquí a Santpedor fins allà, al Parc de l'Agulla, està bastant bé. Però bueno, passen bastants cotxes i jo està bé aquesta ruta per fer-la amb bici, per si vols tens més pressa, vols anar més ràpid, i pues, està bé això. Dóna més seguretat, més tranquil·litat. Suposo que si fas bicicleta a carretera no és l'ideal, no? Suposo que has de continuar per la carretera, però si fas com jo, que faig bicicleta a muntanya i represento un tram del meu camí, doncs va, per mi m'està perfecte.